Bon dia. Ens disposem avui a viure aquest dissabte sant, tota l'expectativa i a l'espera d'aquesta vetlla pasqual, vetlla de resurrecció. Oferirem algunes petites pistes per si ajuden al llarg d'aquesta jornada a preparar la nostra pregària i disposar els nostres cors. Recordeu que el que avui discutirem, igual que el que hem fet aquests altres dies, ho podeu trobar a la web pregaria.cat i a Instagram jesuitascat. Bé, tradicionalment, el dissabte sant, aquest dissabte que avui ens disposem a viure, ha estat vist com el temps d'un gran, llarg i prolongat silenci. De fet, no es produeix cap acte litúrgic fins al vespre. És el temps de vetllar calladament el cos de Jesús que ha estat posat al sepulcre. És un temps d'interrupció, i una interrupció que es produeix entre dos grans crits. Un gran silenci entre dos grans crits. El crit que ahir escoltàvem, Senyor, per què m'has abandonat? I el crit que encara esperem i que escoltarem aquest vespre, hem vist el Senyor. Bé, aquesta tessitura de gran interrupció, de gran silenci entre dos crits, no és només un temps litúrgic. Com podeu comprendre, moltes vegades esdevé també un temps existencial que ens toca de vegades viure als seguidors del Senyor Jesús. I és un temps que convé no passar de llarg, no passar per alt. És aquest temps en què vivim bloquejats, espantats, desorientats, al bell mig d'aquesta pandèmia que és mundial del coronavirus. Aquest temps té una certa analogia amb el temps del silenci del dissabte sant, perquè estem esperant igualment i expectantment, silenciosament, entre dos crits, una nova revelació. Aquesta és la tessitura nostra actual, aquesta és la tessitura pròpia del dissabte sant. Per pregar tot això et convidaria a anar al sepulcre, camí del sepulcre, amb Maria Magdalena i amb aquelles dones que anaven a acompanyar i a vetllar el cos de Jesús, a deixar potser allà uns ungüents, a deixar unes flors, a romandre una estona callades amb el cos ja mort de Jesús. Doncs acompanya-les. Acompanya-les posant tots els teus sentits en aquesta escena, com si tu estiguessis en allà mateix. I vas amb ella i olores, veus, sents tot el que es va produint en aquest moment. Què devien de fer aquelles dones de camí al sepulcre? Possiblement devien de recordar efectivament el que havia estat la vida de Jesús amb elles, o la vida d'elles amb Jesús. Devien de recordar efectivament aquella persona de la qual es van enamorar, que va passar pel món fent el bé, que parlava i actuava amb autoritat, que acollia a tothom sense importar-li massa la seva procedència o el seu estatus, que guaria a tantes i tantes persones. Elles un dia van ser guarides per ell. Tu també pots caminar amb elles i recordar com també tot això d'alguna manera a tu t'ha passat. Com un dia vas ser trobat per ell en un moment de la teva vida, com un dia ell et va guarir a tu, com et va estimar i et va perdonar, com et va convidar a fer camí amb ell, i com mica en mica es va convertint en el sentit de la teva vida, de la teva vocació, de tot el que ets i fas. Com feien les dones, tu també, de camí, vas recordant amb molt afecte la teva història amb Jesús. O potser, millor dit, la història de Jesús amb tu. Des del primer coneixement infantil, les persones que et van ajudar a conèixer-lo més, a estimar-lo més, el temps de la crida, el temps de l'apassionament, el temps de l'enamorament, el temps del seguiment.
el temps de la vocació teva específica, tot l'itinerari que des d'aleshores has anat mantenint amb ell, els moments més pregons, més claus en la teva relació amb ell, les dificultats que han aparegut, les alegries, la seva presència acompanyant. Deixa que tot això, al llarg del teu camí amb les dones, vagi aflorant des de dins del teu cor. Pots recordar com un dia et va demanar la teva confiança i tu li vas donar el millor que vas poder, com un dia et va demanar generositat i despreniment i tu, mica en mica, et vas anar abandonant a les seves mans, com mica en mica et va demanar entrar dintre del teu cor i tu li vas anar deixant cada vegada més espai. Tot això de camí i davant del sepulcre. Encara que et sembli un mer recordatori, jo crec que és un moment existencial que toca viure en el procés del seguiment de Jesús. Perquè tot això que recordes no és només passat. Tot això avui continua viu i ben viu a dins del teu cor. Es tracta de deixar que aflori en aquesta tessitura dolorosa de camí cap al sepulcre. De fet, diuen que per rebre una nova revelació d'un Déu sempre més gran, fa falta aquest temps d'interrupció, aquest temps de silenci i fins i tot aquest temps de soltura, aquest temps de ruptura, per tal que l'esperit del Senyor brolli de nou dins del nostre cor, dins del nostre interior, cal aquest aturar-se, aquest llarg silenci, per escoltar la seva veu que amb més força ens vol empènyer per continuar el nostre peregrinatge. Anàlogament és el temps, podríem dir, de la poda, el temps de l'espera esperançada quan s'ha sembrat la llavor, tot desitjant que mica en mica vagi apareixent de nou el fruit. Bé, després d'haver estat una estona amb les dones i de retorn a casa teva des del sepulcre fent el camí de tornada, pots intentar indagar quins han sigut els pensaments més forts o més intensos, també els sentiments o els moviments afectius que en aquesta estona que has estat amb les dones davant del cos de Jesús han aparegut dintre del teu cor. I en aquest camí de tornada, sense forçar gaire, si t'ajuda, pots intentar fer-te alguna d'aquestes preguntes, alguna d'aquestes intuïcions. Serà veritat que una llibertat insospitada apareix quan hom acata amorosament les realitats, de vegades ben dures, que apareixen al nostre camí. No és veritat que quan acatem amorosament la duresa de la vida que ve com ve, en el fons ens sentim més lliures? Pots també rumiar si no serà veritat que hi ha vida i vida veritable precisament allà on se'n anem entregant i consumint, fins i tot calladament, sense cap mena de brillantor i sense cap mena d'èxit. En aquesta entrega callada, silenciosa, que ens va desfent. No serà que brolla d'aquí una vida veritable, més pregona que la vida superficial que vivim? No serà veritat que en el màxim de despullament es produeix també el màxim de transparència? Que quan ens lliurem del tot, aleshores apareix aquella netedat d'aquells benaurats que veuran Déu. En quart lloc, i per últim, no és veritat que quan compartim la sort dels crucificats ens podem descobrir habitats per una alegria que no és l'alegria que dona el món, però que és una veritable i concreta alegria.
una alegria serena, fonda i que ens sustenta i que apareix justament quan som capaços de compartir amorosament el patiment dels crucificats. Bé, pots deixar que tot això, en el camí de tornada, anant amb les dones cap a casa, vagi removent i movent suaument el teu cor. Si vols, en un altre moment o espai de pregària que puguis tenir al llarg de la jornada d'avui, et proposaria fer un exercici similar, també ficant tots els sentits, tota la teva persona, com si estiguessis present en aquella escena, i et convidaria a anar amb Nicodemo, aquell fariseu que es va sentir atret per Jesús, que veia en aquell home quelcom d'especial i que una nit, d'amagat perquè no el veiessin els altres fariseus col·legues, va voler apropar-se amb ell i xerrar amb ell i conèixer més de fons. Possiblement aquest personatge, Nicodemo, podria estar al costat de José d'Arimatea en el moment del davallament del cos de Jesús de la creu i en el moment de col·locar-lo al sepulcre. Bé, doncs tu et pots posar al costat d'ells acompanyant aquesta escena del davallament del cos de Jesús i com és col·locat al sepulcre. Pots comentar amb Nicodemo què va passar aquell vespre en què de nit es va trobar amb Jesús. L'escena la trobes narrada a l'Evangeli de Joan, al capítol 3, els versets de l'1 al 21. Possiblement ara, al final de la vida de Jesús, quan Nicodemo té el seu cos als seus braços, t'havia de recordar aquella escena. I tot el que llavors no va entendre, perquè Jesús li va dir moltes coses que ell no les va entendre, potser ara, amb el seu cos inert a les seves mans, aquelles paraules cobren un nou significat i un nou sentit. Ara potser està més capacitat per entendre-les. Si vas al text de Joan, veuràs com en aquell moment Jesús li havia dit a Nicodemo: has de néixer de nou, has de néixer de l'aigua i de l'esperit. Bé, i tu, agafant el cos de Jesús a les teves mans, pots també preguntar-te avui: què signifiquen per mi aquestes paraules? Quin sentit tenen? En què consisteix aquest naixement nou? Per on intueixes que ve, que apareix aquest nou naixement, ara que tens el cos de Jesús a les teves mans? També li va dir a Nicodemus Jesús: el fill de l'home ha de ser enlairat perquè tothom que cregui en ell tingui vida eterna. Bé, amb el cos de Jesús als teus braços, què et suggereixen i què et diuen aquestes paraules? Per on pot començar a ser enlairada una vida que sembla abatuda i abatuda totalment? En tercer lloc li va dir a Nicodemus: tant va estimar Déu al món que li ha entregat el seu fill perquè el que cregui no mori. Novament, amb el cos de Jesús als teus braços, et preguntes quin significat tenen aquestes paraules que Jesús t'adreça ara, avui, a tu. Serà que hi ha una manera d'estimar, una manera de lliurar-se que no mor, sinó que perdura? I no només perdura, sinó que planifica. Puc albirar una esperança d'aquest tipus. Per últim, també li va dir Jesús a Nicodemo aquell vespre: no he vingut a condemnar, sinó a salvar. I això t'ho diu ara també a tu. Ara que estàs amb el seu cos, amb els teus braços,
també et pots preguntar, i a mi, Jesús, de què em salva? Em ve a salvar. De què em salva en concret? Com em pot salvar aquesta vida que s'ha lliurat del tot? Bé, i un cop viscuda aquesta escena, entre aquella nit, amb Jesús i Nicodemo a casa, i aquest moment en què has tingut a Jesús als teus braços, davallat de la creu, pots tornar a rellegir el credo que sovint preguem a les misses del diumenge. Fixa't que en el credo nosaltres diem que Jesús fou crucificat, mort i sepultat. Diem aquesta paraula, fou sepultat. Val la pena recordar aquesta frase del credo perquè sovint tenim el perill d'oblidar-nos que la tomba va ser on es va produir el final de la vida de Jesús. I tenim el perill de passar ràpidament a la següent frase del credo, va ressuscitar d'entre els morts. Però perquè es produeix aquesta resurrecció, va morir, fou crucificat, fou sepultat. Això va ser necessari. No podem passar-ho per alt, perquè si no la resurrecció podria ser com una mena de final feliç de les pel·lícules americanes. Per tal, tot ens convida, ara que s'ha acompanyat a Maria Magdalena, ara que s'ha acompanyat a Nicodemus, tot ens convida a restar callats i en silenci al sepulcre. Fou sepultat. En aquesta situació, potser es produeix dintre nostre una tensió que segons com la vivim pot ser esguinçadora i segons com la visquem pot ser sanadora. I és una tensió que es produeix entre el que veiem i el que esperem. Veiem un cos que ja no té vida, que ja no té present. I allà esperem una paraula de vida definitiva. Perquè aquesta paraula es produeixi, realment cal que tot mori del tot. Perquè la vida que esperem no seria nova ni seria plena si no desapareix primer la vida vella. Per albirar la plenitud de la vida, cal deixar que la mort arribi i arribi del tot. Per tant, considera, en acabar aquesta pregària teva, com hi ha una mort que ronda a les nostres vides. I aquests dies de pandèmia ho experimentem d'una manera especial i ens fem més conscients d'això. Realment hi ha una mort que està rondant les nostres vides, una amenaça seriosa que està rondant les nostres vides. Però també pots percebre com hi ha una vida que ronda les nostres morts, sobretot quan no ignorem la mort, quan no la amaguem i quan ens mantenim dempeus davant d'ella. Potser aleshores podem percebre que també en aquella situació de mort hi ha una vida que està rondant i que està pugnant per sortir, per manifestar-se. I potser també d'això hem tingut i has tingut experiència concreta i pràctica aquests dies de patiment entorn i al voltant de la nostra pandèmia. Pregunta't al final d'aquesta estona de pregària suaument, sense masses escarafalls, potser en aquest sepulcre, el sepulcre de Jesús, hi ha alguna cosa meva que també hagi de morir? Perquè es pugui manifestar la novetat i la plenitud de la seva vida? Què és allò que jo hauria de morir per tal que la vida es manifesti en ple i en ple vigor?
Bé, i encara si vols un tercer espai de pregària, que seria una repetició ignaciana d'aquests dos moments més contemplatius que potser has pogut tenir, podràs tenir amb Maria Magdalena, en Nicodemus, el podríem fer al fil d'aquest fragment que llegiré a poc del company jesuïta Benjamín González Vuelta. I jo crec que recull bé el que he intentat expressar en aquesta estona. Diu així: atravesamos a lo largo de la vida situaciones de muerte, donde después de haber luchado hasta el final, se nos acaban las fuerzas y las razones. Y tenemos que esperar en el sepulcro 3 días hasta que se estructure toda nuestra persona en torno a una nueva sabiduría que aparece dentro de nosotros com una sorpresa regalada. Tot i que trobaràs el text a les webs que hem indicat, ho torno a llegir. Atravesamos a lo largo de la vida situaciones de muerte, donde después de haber luchado hasta el final, se nos acaban las fuerzas y las razones. Y no nos queda otra, tenemos que esperar en el sepulcro 3 días, para que se estructure toda nuestra persona en torno a una nueva sabiduría que aparece dentro de nosotros como regalada. Bé, podria ajudar-te a fer una lectura meditativa per treure el suc que tenen cadascuna de les paraules d'aquest vell fragment, per aturar-te en cadascuna d'elles mentre trobis ressò i gust i suggeriment en allò que intenten expressar. Simplement, a tall de suggeriment, aporto algun breu comentari. Atravesamos situaciones de muerte. A la nostra vida hi ha paisatges àrids i esteparis, paisatges de mort, que de vegades apareixen en els moments més inesperats, més insospitats i més inoportuns. I no podem desterrar-los. Són el que són i venen tal com venen. No podem lluitar contra ells. I amb tot, aquests moments no són la meta definitiva i final del camí. No són la meta d'arribada. Són situacions que simplement cal atravessar. Situaciones de muerte on no podem fer res. Tenemos que esperar 3 días ante el sepulcro. Davant d'aquesta situació hem d'esperar 3 dies. Número simbòlic. El temps que faci falta. Perquè el trànsit d'allò que és vell a allò que és nou demana temps. Per tal que es produeixi un naixement del que és realment nou, cal donar temps a que mori el que és vell. Albirem una esperança, per tant, de que el que mor és allò que és vell, però això no treu que pot néixer quelcom de nou. Cal donar-hi temps, 3 dies de silenci i d'atenció. Perquè mentre les velles possibilitats que van ser i que ja no són, continuen amagades dins nostre, i esperem si un dia tornen, si un dia volen aparèixer, això és una mena de càncer que impedeix, que no deixa pas al nou naixement. Cal esperar 3 dies perquè el vell mori de tot i neixi el nou. Para que se estructure una nueva sabiduría, una nova estructuració de la nostra vida. És el que estem esperant aquests dies, en què estem esgotats i adolorits per aquestes destrosses vitals que genera les pandèmies. Estem esperant que brollin noves maneres de viure, noves maneres d'encarar la vida, que després que tot això passi i mori del tot, aparegui quelcom de realment nou. Noves estructures vitals personals i col·lectives. Això és el que estem esperant. La realitat nova neix només de la mort de la realitat vella, no dels ressorgiments
dels seus millors fragments, sinó només de la seva mort. I es presenta i pot aparèixer quan allò que és vell comença a ser reconegut com a vell. Aleshores és quan apareix això que en Benjamin diu una nova saviesa, un nou sentit, una nova vertebració vital, una nova manera de veure, de vibrar, de viure, de procedir, nova, enterrada ja la vella. Això és el que esperem. Y prosegueix el text. Aparece esta nueva sabiduría dentro de nosotros como una sorpresa regalada. És a dir, morir el que és vell perquè neixi el que és realment nou és una cosa que no està a les nostres mans totalment. És una cosa que nosaltres no podem aconseguir a cops de voluntat, a cops d'il·lusió, a cops d'esforços, a cops de generositat. Ens depassa, no està a les nostres mans. El que sí que nosaltres podem és albirar la sorpresa i el regal. Altrament dit, podem disposar-nos amb ànim, amb generositat, amb escolta, aquesta veu silenciosa que vol dir-se com a nova saviesa regalada, acollir aquest do que està, que vol sortir, que vol cridar dins nostre, potser ara amagat. Acollir aquesta novetat és un do, però pot succeir fins i tot allà on menys l'esperàvem i fins i tot allà on més desencisats podíem estar, perquè va dins nostre. Cal escoltar la veu, esperançadament, deixar que brolli i simplement acollir-la. No la forcem, no la creem nosaltres, però aquesta nova saviesa vital ja va dins nostre com un regal que el Pare ens ha donat. Llavors, per tant, estarem en disposició d'acollir-la. És una saviesa incontrolable però imparable, que ve de més enllà de nostra però que viu dins nostra i que quan apareix i actua trasbalsa la nostra existència. Ens desinstal·la del tot. Però beneït trasbalsament, beneït desinstal·lament, perquè ens portaran a implicar-nos a la història de sempre, però d'una manera realment nova. És a dir, una manera molt més amant, molt més creient i molt més esperançada. Si t'ajuden alguns textos bíblics que acompanyin la teva meditació al llarg d'aquest dissabte sant, et proposo aquests 4. Isaïes 65, del 17 al 25. Diu això: vet aquí que jo faig un cel nou i una terra nova. En present, vet aquí que jo faig, estic fent. Tot això està passant ja, en aquest silenci, en aquesta interrupció de dissabte sant entre dos crits. Ja està brollant aquesta realitat nova, aquesta terra nova, aquest cel nou. 2 Corintis 5, 17, 18. El que és vell ja ha passat, tot és nou, ara ja. El que és vell ja és mort. El que és nou ja està pugnant per brollar dintre nostre. Cal escoltar la veu. Apocalipsis 21, 1, 5. Mira que faig un món nou, present, ara, estic fent. Una altra vegada. I per últim, aquella recomanació tan bonica de Jesús que trobeu al capítol 9 de l'Evangeli de Mateu, versos 16 a 17, a vi nou, bots nous. Aprofitem doncs aquest dissabte sant per estar a l'expectativa de la novetat i de la plenitud de la vida.
Que tingueu una bona jornada.